El Registre d'Entitats Valencianes Socialment Responsables o Registre CIR és un registre públic i administratiu adscrit a la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball. La seva finalitat és donar publicitat i informació sobre el caràcter socialment responsable de les entitats inscrites, incentivant per tant el fet que interioritzen i adopten estratègies, objectius i comportaments que contribuïsquen al progrés sostenible de la societat. Es crea per la Llei 18/2018 de 13 de juliol de la Generalitat per al foment de la responsabilitat social i es desenvolupa en el Decret 200/2022 de 25 de novembre del Consell, pel qual es regula la responsabilitat social en les entitats valencianes. Gràcies a aquest decret, totes les entitats i empreses valencianes, siga com siga la seva grandària, tenen a la seva disposició un procediment i una eina en línia senzilla i efectiva per a alinear-se amb la creixent normativa sobre sostenibilitat i amb les exigències de la societat i dels mercats en aquesta matèria. Si formes part d'una entitat que vol inscriure's en el nou registre CIR, pot ser que et sorgisquen algunes preguntes. Quines entitats poden ser qualificades i inscrites com socialment responsables? Les empreses, incloent-hi les cooperatives i entitats d'economia social, les entitats i organitzacions tant públiques com privades, i els treballadors i treballadores autònomes que compten amb centres de treball, oficines o establiments en el territori de la Comunitat Valenciana. Quins requisits han de complir? Primer, complir amb el principi i valors socialment responsables indicats en la normativa. Segon, obtindre la puntuació mínima que estableix el decret en l'autoavaluació. Com s'inicia el procediment de qualificació i inscripció? El procediment s'inicia mitjançant un tràmit telemàtic en el qual es presenta la sol·licitud i que requereix adjuntar l'autoavaluació, una memòria de responsabilitat social i un informe d'auditoria social. Ací tens tots els passos i requisits indicats. Els treballadors i treballadores autònoms, així com les entitats amb menys de 50 empleats, podran transformar, si ho desitgen, el resultat de l'autoavaluació en la memòria de responsabilitat social, simplement acreditant la seva veracitat. En aquests casos, a més, no estan obligades a presentar auditoria social, ja que l'informe de la memòria emès pel registre mercantil equival a la verificació externa. Com s'atorga la qualificació? La qualificació d'entitat valenciana socialment responsable és atorgada per la Direcció General Competent en Economia Sostenible de la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, sobre la base de l'informe que emet el registre mercantil i a la proposta que realitza la Comissió Mixta. També correspon a aquesta Direcció General la competència per a tramitar i resoldre la renovació, homologació, revocació i cancel·lació d'aquesta qualificació. Si la resolució és favorable, l'entitat sol·licitant no ha de realitzar cap tràmit addicional. La inscripció en el registre CIR serà automàtica. A més, la qualificació serà inscrita i visible en tota la Unió Europea en el sistema de consultes del Col·legi de Registradors de la Propietat, Mercantils i de Béns Mobles d'Espanya. Quins beneficis obtenen les entitats després de la seva qualificació i inscripció com a entitat valenciana socialment responsable? A més dels beneficis indicats en la Llei 18/2018, les entitats inscrites gaudiran dels següents avantatges. Demostrar el seu compromís amb la responsabilitat social, promoure la relació amb altres entitats de la Unió Europea, obtindre millor accés al finançament, a la inversió o a les assegurances, ser valorada de manera preferent per les administracions, millorar el control intern i la presa de decisions, avançar i adaptar-se a la confecció d'informació sobre sostenibilitat. Quins beneficis concrets tenen les pimes? A més dels beneficis anteriors, les empreses inscrites podran accedir a noves oportunitats de negoci, formar part de les cadenes de valor sostenibles de la resta d'empreses, especialment de les més grans, anticipar-se a l'impacte regulador en l'àmbit financer, del compliance i de la governança, aportar valor afegit a la seva empresa, marques, productes i serveis. Si necessites més informació, posem a la teua disposició tots aquests recursos. Guia General del Registre CIR, Guia de procediments del Registre CIR, Guia del sistema d'autoavaluació del Registre CIR i la nostra web que trobaràs en el següent enllaç. Benvinguts i benvingudes al Registre CIR. Generalitat Valenciana, tots a una veu.